Bueno, ja ho hem vist, tot un èxit, gairebé hem omplert ja el pavelló de Fontejau, per fi s'ha consolidat un esdeveniment que és important gràcies als patinadors i als grups de xou i ens ajuda a créixer. Hi ha gent que està veient això, nens i nenes petites, que s'enganxen al patinatge gràcies a això, a aquest espectacle. Doncs per mi que comptin amb mi per portar la capitania de l'equip vermell és un plaer, perquè és un honor que comptin per mi, és un premi també a tot l'esforç i tota la trajectòria, i ho hem intentat fer el millor que hem pogut, aquest màrqueting. Al final hem acabat tercers, però estem molt contents perquè hem sortit a pista, hem disfrutat amb un Fontejau ple, que era l'objectiu. I evidentment cada any jo crec que el Catalunya Stars va millor, s'està establint ja com un campionat, festival de referència, i que és una cosa que tothom està esperant, i tant el públic com nosaltres com a patinadors. La veritat és que és sempre una experiència venir aquí i tot el recolzament i l'espectacle que es dona, en general, dona igual de quin equip siguis, el patinatge català creix com a esport i està més a prop d'arribar a ser olímpic. Llavors, com a capità és un honor, és el meu tercer any com a capità. No he aconseguit guanyar mai encara, sempre m'he quedat segon o tercer, però espero que l'any que ve seguim sumant èxits, seguim sumant espectacle i fem créixer l'esport en general. Així que agraït a tot aquí, a tot el Fontejau per haver vingut, a tothom qui ens ha recolzat i només dir visca el patinatge. La veritat és que és un honor, és el primer any que em toca ser la capitana principal, per dir-ho d'alguna manera, i guanyant el meu primer any doncs estic supercontenta, i la veritat és que un pavelló ple de gom a gom no ens ho haguéssim esperat. Ja el primer any va ser tot un èxit, que estava gairebé ple, però tant com aquest any crec que de veritat es veu que el patinatge català està pujant i que cada vegada som més i es veuen els Catalunya Stars que tenim aquí, que són les 10:30 de la nit i encara està tot això ple, així que molt positiu.